Ei, hola, què tal? Avui és el moment de parlar d'estils. Anem a veure què són, per què serveixen, quan són útils i quan no. I aprendrem a controlar-los perquè són prou interessants, ¿vale? Molt bé, un estil no és res més que un paquet, un conjuntet de formats de caràcter i o de paràgraf normalment i algunes altres cosetes més, val? Imagina't que has de posar un text amb negreta, amb un tipus de lletra, amb el que sigui, i necessites posar-ho en diverses parts del teu document, vale? Si necessites posar-lo en diverses parts del teu document, el que fas normalment és copiar formatos, si és que ja el tens, i si no, doncs vas copiant el text i ho vas fent d'un en un, vale? El problema ve quan has de modificar aquest format perquè no t'agrada, perquè necessites la lletra més gran, perquè la necessites d'un altre color, perquè necessites centrar el text, perquè necessites el que sigui, vale? Llavors has d'anar un per un a tot arreu on tu tinguis allò aplicat, aquest conjunt de formats aplicats, i canviar-los un per un, vale? Doncs és aquí on entren els estils, on va bé per utilitzar-los, vale? De manera que podem empaquetar un cert estil, vale? Llavors podem seleccionar molt fàcilment un text i aplicar-li aquell estil de manera que s'apliquen tots els formats alhora, d'acord? Vale, això és útil, ja us dic, quan fem documents grans, d'acord? Quan fem petits no hi ha tant de problema, però quan fem grans sí que realment és un problema, vale? Vale, anem al Word i us ensenyo com es fa, que és molt fàcil, vale? Vinga, ens veiem. Vale, ja estem aquí en el Word. Penseu que és un Word per a Mac, per tant té alguna petita variació, alguna petita diferència respecte del Word normal, ja us l'anirem comentant. Però vull que us quedeu amb les idees, vale? Si no està exactament aquell botonet exactament en aquell lloc, doncs tranquils, agafeu la idea i ja està, vale? No hi ha problema. Molt bé, he obert aquí un document, bueno, mitjanament llarguet, són 2 pàgines només, vale? Que està així en brut, diguem, val? Però fixeu-vos que tenim aquí com un titulet, aquí tenim un text normal, aquí tenim un altre titulet, aquí tenim text normal, diversos paràgrafs, això quan aquí tenim un altre titulet, val? I més text normal, d'acord? Molt bé. Vale, doncs els estils es maneguen per aquesta secció d'aquí de la cinta d'opcions, val? Per aquesta secció, la secció inicio. Bueno, jo tinc en castellà, secció inicio, inici, com ho tingueu. Val? Molt bé, coses que podem fer. Abans de tot, comentar-vos que quan comenceu a escriure, ni que sigui la primera vegada que sentiu parlar dels estils, sempre esteu treballant amb un estil, val? Perquè per defecte us agafa un estil que se li diu normal, vale? Quan obres el document. No és el cas d'aquest, perquè he copiat un text, llavors amb aquest text no tenia aquest estil, però sí que sapigueu que tenim aquest estil que es diu normal, que és tal i com quan comencem a escriure, doncs com s'escriu, val? Doncs, llavors, com sé jo com escriu, quins formats té aquest estil, o bé qualsevol altre, fixeu-vos que hi ha un que posa sin espaciado, título 1, título 2, título, subtítulo, podem clicar per aquí i en tenim més, que si la cita destacada, que si l'èmfasis, no sé què, val? Tenim diversos estils diferents. Vale, com sé jo com és un estil? Doncs clicaria amb el botó dret, val? A part de que el podem treure de la galeria, podríem canviar el nom, val? Llavors el que podríem fer és modificar-ho, és una cosa molt útil que podem fer amb els estils. Llavors aquí us fixeu en diverses coses, vale? Primer se li diu el seu nom, després ens diu quan és un estil normalment ha d'estar basat en un altre estil, val? Perquè tinguem unes opcions per defecte, per dir d'alguna manera. En aquest cas, no, com que és l'estil normal, que és especial, no ho té, però qualsevol altre normalment estan basats en l'estil normal. Vale? Llavors l'estil normal té, fixeu-vos que té una lletra calibri, una certa mida, no té ni negreta ni res, està justificat a l'esquerra, fixeu-vos formats de caràcter, formats de paràgraf, val? Podríem posar-li una mica més de sagnia, una mica menys de sagnia, d'acord? I si veiem que no en tenim prou amb aquestes coses, aquí, val? Amb aquest desplegable que es diu formato, tenim tota la quantitat de coses que podem fer. Coses de formato fuente, coses del format de paràgraf, podríem fer tabulacions, vale? Podríem incloure vores, ombrejats, el que sigui,
podríem canviar l'idioma, podríem fer diverses coses, ¿vale? Però que sabeu que per aquí es pot modificar un estil. També tenim una altra cosa. Mira, anem a fer una cosa, per exemple, perquè ho veieu. Anem a fer... Aquí és control comando A en el meu Mac, se selecciona tot el text, si no, doncs seleccionaríem normal. Sembla que una cosa que no he explicat mai és que en el Word existeix el triple clic, ¿vale? Que amb el triple clic posat en el marge esquerre selecciona tot el text. No sé si ho sabíeu, doncs si no ho sabíeu, doncs aquí teníeu un extra point, ¿vale? Molt bé, llavors clicaríem aquí a normal, llavors tot el meu text es converteix, se li aplica la lletra calibri, la lletra 12, etc. Val? Tot. Està alineat a l'esquerra, tot. Vale? Tot el que tinguem seleccionat. Val. A banda d'això, per exemple, jo podria posar els meus titulets com a títol 1, per exemple. Val? Podria fer així, aquí tenim un altre, el seleccionem, títol 1, i aquí en tenim un altre i fem títol 1 també, ¿vale? Val, què passa si a mi no m'agrada això? Si jo li vull fer una altra cosa, doncs és tan fàcil com vindre aquí, modificar. Podríem, fixar-vos que podríem seleccionar les 3 vegades que surt aquest estil, anem a modificar-ho, i imagineu-vos que en lloc de 16 doncs el vull fer de mida 20, per exemple. Anem a posar-lo amb un color, jo què sé, groc, al text, val? Al text, anem a posar-ho centrat, i el que anem a fer ara, com que el color és un groc, anem a posar-li aquí en el formato párrafo, em sembla que és, on està? Aquí a borde, perdó. Aquí al borde buscava les vores i un ombrejat, anem a fer-li un ombrejat, que se'n diu un relleno, doncs, per exemple, així. Vale? Un ombrejat que quedi quasi molt fosc, vale? Molt fosc, perquè la lletra us dic que és de color clar. Vale? Llavors, si fem acceptar, això ho estic fent sobre la marxa, però fixeu-vos com m'hauria de quedar, Vale? Fem acceptar, llavors això inclús li posaria, per exemple, amb una lletra negreta, que potser quedaria millor, vale? Que es veu una mica millor, i fixeu-vos que això s'ha canviat automàticament en tots els meus títols. Val? Ara imagineu-vos que el meu titulet, o sigui, el contingut el vull canviar perquè la lletra aquesta no m'agrada, perquè és massa gran, per exemple, val? Perquè la necessito que quedi justificat, que sempre queda més elegant, accepto, i automàticament tot el meu document queda justificat. Fixeu-vos que tot canvia, ¿vale? Tot canvia, i la lletra és més petita, tot canvia una mica, d'acord? Perfecte. Val. Tenim una altra cosa que us volia explicar, és que tenim aquí el panel d'estilos, val? Amb la versió de Windows teniu aquí un botonet petit que em sembla que faria el mateix, val? Si no el busqueu no hi ha problema, i d'aquí, més que això que podem aplicar diversos estils, el que m'interessa és que podeu crear un nou estil. És a dir, si a mi jo vull posar, no vull utilitzar aquests, no vull desmanegar aquests títols, sinó que el que vull és utilitzar els meus propis estils, ho puc fer. Vale? Fixeu-vos, jo puc fer un nou estilo, doncs jo li puc posar els meus títols, val? Estarà basat en l'estil normal, tenim un munt d'estils, el podem basar en l'estil normal, per tant és una Calibri 10, vale? Us recordo que la acabem de modificar, i aquí el que anem a fer, els titulets, el que anem a fer és el següent, val? Bueno, anem a fer, en lloc dels meus títols, sí, aquí els meus títols, però anem a veure si el basem, no, en normal, vale, agafaríem un tipus de lletra, qualsevol, agafaríem aquí, anem a agafar una lletra blanca, val? Per què? Doncs perquè vaig cap aquí, vaig agafar el borde i vaig a fer un per exemple, amb negre, vale? O amb groc, per exemple, aquí queda bastant bé, amb groc. Podria posar-li inclús una ombra, per exemple, i faria acceptar. I això serà el meu titulet, d'acord? Vale, en lloc de 10 anem a posar-li, com que és un títol, anem a posar-li una lletra 18.
Vale, acceptaria, llavors ja tindria creat el meu títol. Vale? Llavors, què és el que faig? Doncs vinc cap aquí, perquè jo sé que els meus títols estan com a títol 1. Clico al botó dret, selecciono les 3 instàncies i el que faig és aplicar-li a l'estil que jo acabo de crear. Per tant, ja tenim creats automàticament una altra vegada els títols com a mi m'agradaven. Vale? Queda la lletra una mica gran, però m'és igual. El mateix podríem fer quan fem els continguts, el text normal, vale? I el mateix podríem fer quan fem per destacar certes frases o paraules, vale? Podríem utilitzar la nostra pròpia forma de destacar, vale? Anem a fer un estil nou, que serà el meu contingut. El meu contingut estarà basat en normal, i en aquest cas, doncs, a veure, per exemple, anem a fer-li un altre tipus de lletra. És igual si no teniu les mateixes lletres que jo, m'és igual. Doncs en lloc de Calibri, doncs anem a agafar aquesta, la Century Gothic, per exemple. És una lletra que està bastant bé. A mida 10, això estarà justificat perfecte. Anem a posar-li una mica més d'espaiat entre línies, i anem a posar-li, per exemple, al paràgraf, anem a posar-li un espaiat posterior de 12 punts, vale? Així tindrem una mica d'espai cada vegada que acabem un paràgraf, vale? Ja el tenim. Tenim el meu contingut, però encara no l'hem seleccionat. Què és el que fem? Agafo un normal, selecciono allà on està fet, vinc cap aquí i li poso el meu format que jo acabo de crear. I d'aquesta manera, fixeu-vos que el text ha canviat radicalment, i en un moment. Realment el text ha canviat. Bueno, no ho sé, pot agradar més, menys, és igual, el cas és que ho podeu canviar, d'acord? Molt bé, doncs això és el que us volia explicar. Veieu que els estils són realment útils, molt senzills d'utilitzar, i per tant espero que a partir d'ara en els vostres documents doncs els pugueu utilitzar, que per això estan, vale? Vinga, ens veiem a la propera. Adeu.